Mare, ens agradaria... No, ens agradaria no. Ens acompanyarà a l'escenari un parell d'amics que toquen molt bé, toquen el... Ella toca la trompeta, ell toca el trombó, són la Neus i la Neco. Un fort aplaudiment per ell, sobretot per la Neus, que ve cosa. A veure, Neus, com fa... Ah, si no em va la guitarra? Sí, no? A veure... Quin desastre. A veure... Perdoneu, eh? Vosaltres la sentiu que va i ve, oi? Sí. A veure, Neus, com va? Com fa això? Manela, Manela, no vull currar per vostè, però la pela és la pela i alguna cosa hem de fer. Com jo! Quan es va acabar l'escola, van tancar darrere meu aquella porta enorme i van dir-me, vés a Déu. I amb les mans a les butxaques vaig enfilar cap al poble, vaig trobar la meva cambra amb llençols cobrint els mobles. Vaig anar a cada manera, li vaig dir, soc un jove oficient, xapurrejo tres idiomes i sé guanyar-me els triers. Thank you.
aquell marit que tenies va deixar la pell tornant per l'autopista fa 3 anys la nit de Reis. I dius que encara ets soltera, però el poble tothom ho sap, que et veus amunt de Figueres, regidor. Gabri, estàs cansat, perquè és llarg, és que fa calor. Que llarg! Oh, que llarg, oi, que llarg! Oh, que llarg, oi, que llarg!